I bé, cara i creu per als equips balears de tercera que disputen el playoff d'ascens de segona divisió. Bé, en aquest cas l'Alcúdia ha perdut per golejada 4-0 contra el Santa Brígida de Gran Canària. La bona notícia ha arribat des d'Eivissa. La penya esportiva Santa Eulària ha remuntat un 0-1 en contra i ha guanyat a casa per 2-1. L'Alzira s'ha avançat en el marcador amb aquest gol de Gomis en el 54. Els homes de Dani Mori han fet la volta al marcador en 10 minuts. Primer Piquero en el 82 i després Pepe Bernal, el temps afegit, amb un autèntic golaç, ha fet el 2-1 final que permet als pitiusos anar amb avantatge cap a València.